fructífer. Vaig conèixer molta gent, vaig establir moltes relacions, però ara des d'aquí dalt ja no tinc res. Recordo encara quan teníem 20 anys, jo i els meus amics ens ho passàvem d'allò més bé. Bé, més ben dit, m'ho passava d'allò més bé. M'he permès el luxe de veure'ls després de tants anys, a veure què se n'ha fet de la seva vida. Sembla que les coses estan a punt de canviar. L'Anna ha convocat les dues millors amigues que tenia quan tenia 20 anys per fer-los una proposta, no sé si diria indecent o immoral, o simplement una proposta plena de felicitat. Quant de temps sense veure? Ai, sí, moltíssimes, moltíssimes. Montse, quant de temps sense veure? Ai. I què us ha fet de la vostra vida? Què ha passat la vostra vida? Doncs mira, jo ja saps que així que em vaig sortir i em vaig casar al cap d'uns mesos. He tingut 6 fills. Mare de Déu! Bueno, i molt feliços amb el marit i amb tots. La pena és que es va morir cap a, no sé, quan l'últim fill tenia 7 anys. I llavors va ser un daltabaix. Però el fill gran ja era casat i em va dir, mama, no t'amoïnis, vine a fer el dol amb nosaltres, perquè tu sol és molt fills. I així Molt bé. estarem allò. Molt bé, Montse. Bueno, em va sap bé, i ara ja amb els anys estic molt cansada, perquè no goso dir-los res, perquè els veig tan feliços. Que no vols dir, ja t'entenc. Són els anys, però escolta, Ja t'entenc. Bé, al final li vaig dir, mira, me sap molt greu, però no t'ho volia dir, però és que em sento molt cansada. I no tinc ganes, ja estic atabalada, no tinc ganes de cuinar. molt bé, Montse. I així puc estar a casa i estaré tranquil·leta una temporada. Molt bé, molt bé. I després si em trobo bé ja tornaré. Molt bé. I sí, ja ho vam arreglar. A veure, Montse, i tu què? Doncs bueno, jo estic, a veure, estic farta del meu marit. I, saps què? Pues, m'he separat. Oh, Sí, mira. m'he separat. I jo el que vull és tindre carn fresca, saps? Perquè ho necessito, Molt bé, Ho necessito. molt bé. Doncs bueno, jo ja estic contenta, i ja està. Molt bé. Bueno, jo ara que estem les juntes, que són més o menys la que ens entenem, jo us volia dir una cosa. A veure, Jo volia fer un dinar, Sí. un sopar, a casa meva, sí. amb tots els amics i amigues que fa 20 anys que no ens veiem. Mare de Déu! Fèiem teatre junts, el Oh, teatre Geferits. de ferits. I us pregunto, què us sembla? Pues Ah, molt bé. molt bé. Sí? Molt bé. Doncs vinga, anem a fer un cafè. Vámonos. La rosa i les tensions s'han fet grans, però també vivien soles i, la veritat, no anaven massa bé de diners. Han decidit compartir pis juntes. Es pensen que tot serà bufar i ampolles, però segur que no serà així. Amb el caràcter que tenen, segur que les coses seran difícils. Mira, ¿qué te parece el piso? No sé, poco viejo, ¿no? Bueno, aquí no somos nosotros viejas y lo gastamos también, ¿no? Bueno, un poco grande, ¿verdad también? ¿Eh? ¿Muy grande también? Sí. Sí, vale. Bueno, luego tenemos que mirar qué faena que estudia, ¿qué hago No, yo? a veure, que per lo que cobrem, tampoc no No podemos hacer un milagro, no podemos. Per això hem de compartir pis. Costa. Però bueno, després volem, després
Però hem de compartir a veure què fem les feines. Vale, sí, vale, como tú me dices, venga. Sí? ¿Qué haces? Poso jo a la cuina, te recordes que m'he tingut un restaurant? Sí, sí. Feia els menjars, doncs ja em poso a fer el menjar. I la compra, Ah, muy bien, mira. I tu l'altre. Claro, yo limpiar, no es limpiar y Lo faré tot jo. Pero bueno, sí, escucha, pero yo si limpio tengo que cantar. Bueno, depèn, No pots dir cantar, que jo després me molestes, quan cantes. Ah, no, Sí, no ho sento, Escolta tú, ya está bien, No, ¿no? mira, no, el que hi ha. Mira, mira. Bueno, tú pues mira, tú te vas a comprar tranquilamente, Vale. no gastes mucho dinero, Vale. ¿vale? Y entonces cuando vuelvas tenemos que ir a firmar el Sí, contrato perquè del ens piso. endeutarem, oi? Sí, Vale. ¿de acuerdo? Digui. Hola, Rosa, Hola, qui ets? sóc l'Anna, L'Anna, quina Anna? la del teatre, la que feia el teatre. Vale, digue'm. Escolta, que trucava per dir-te que he organitzat un sopar a casa meva al carrer Xafarderies número 69 el dijous a les 8 del vespre. A veure, un sopar a casa teva el dijous a les 8 del vespre. Al carrer Xafarderia 69. Això mateix. Vale. Tots els amics. Escolta una cosa. Aquí... D'acord? No, espera't un moment. Tinc l'ascensió aquí, també li he de poder dir, no, també era del teatre, no? Sí. Vale, li dic, si obrim totes dues. D'acord? Bé, sí, bé. Vale. Adéu. Adéu. ¿Qué? Saps qui era? L'Anna, te'n recordes aquella Anna? Sí. Aquella alta que feia teatre, ferit. Sí. Pues ens ha convidat a un sopar. Ah, caramba, mira que bé. Diu que té una casa gran, un gran Sí. pati, ens ha convidat a un sopar. Ah, molt bé. El dijous a les 8 del vespre, va bé? ¿En el carrer? ¿Qué carrer? Ah, espera, carrer Xafarderia 69. Sí. No, Tanto en mi que tanto. sí. Pues sí, Pues va. tanto que sí. Pues bueno, nos vamos de fiesta, ¿vale? Vale, ¡ole! Primero firmamos. O si vengo por el de que se puede Venga, pronunciar el vamos a capitán. El lo vi que en cara 1, en cara 2, sigue. Jo ja ho veia venir, que les parelles que van sorgir quan tenien 20 anys, la cosa no aniria bé. I la gran prova és la parella entre en Frederic i la Montse. No sé per què es van casar, si estarien la mar de bé solters. Amistoso internacional para el Mundial ¡Vamos, hombre, 2030. Passa-la, hòstia! Que mister, collons, que va! Aquest... Torna aquí, que se m'escapa. Espera, que baixo el volum, a veure què dius, què vols ara? Que estic farta d'estar sempre aquí, sola. No m'acompanyes enlloc. Avui no m'interrompeix que està al Perú, Rússia, escolta'm, estem... Oh, és important aquest... Oh, i tant. Sí, i escolta, una cosa, jo no sé amb què m'he casat. M'he casat amb una persona que només està al silló, la tele i el vàter per... Home, clar. allò. Vull dir, estic molt farta de tu, molt. Què vols fer, doncs? El que vull fer és sortir. Doncs mira, escolta'm, pots sortir perfectament perquè jo ja estic fart també de sortir amb el gos, a recollir-li les caques calentes allà amb la bossa de plàstic. Ell no em recull les caques, oi? Doncs jo tampoc. Pots sortir tu a passejar-li el gos. Però si és l'únic que fas! Bueno, Sortir, treure el gos! però no vols sortir? Jo vull anar a ballar, anar a un restaurant... Ah, per cert, Què mana? m'ha trucat l'Anna. L'Anna? Te'n recordes l'Anna que teníem un grup de teatre? Ah, sí, aquella tan alta, tan maqueta, tan bufona, sí. Que ens convida Sí. a un sopar. A un sopar? Sí. Ah, està bé. Sí. Està bé. Quan és? El dijous, Dijous, sí, a les 8 del vespre. Dijous a les 8 toca No al vindràs. Costa Rica, Brasil. Costa Rica, Brasil. Escolta, tranquil·lament, Sí. tu ves amb elles, jo, tranquil, jo m'espero aquí. Ja soparé i tot, me deixes preparat i ja Mira, està. no saps què dir? Què mana? Que és que és el partit, que se m'acaba... Que ficaran el gol i que jo me'l perdré. Ai, No aquesta saps hora. què dir? Què? Que t'empapes Cap- la Déu. jo. Espera, a veure, encara arribaré a temps de veure el gol. Els futbol. Avui l'Anna rebrà una visita inesperada. Inesperada en tots els sentits. Ho veiem?
que ets l'Anna? Sí, sóc l'Anna. Hola, jo sóc el Jordi, que visc aquí a 2 carrers i sóc cambrer. I he sentit que fas un sopar avui? Sí, tens bon ull. Sí, i res, a veure si et podia ajudar. Doncs sí, perquè tinc els convidats a punt d'arribar i em falten fer moltes coses. Val, doncs jo puc servir les begudes, escalfar els plats, repartir les copes i no ho sé, i cobro 5 euros l'hora. Què et sembla? Ja podem començar. Sí? Quan vulguis. Val. Vale? I de què és aquest sopar? Mira, és un sopar d'amics de fa 20 anys que no ens hem vist. I fèiem teatre junts. Teatre? Es deia Teatre Ferits. Oh, jo sempre he volgut fer teatre, però sóc molt tímid. Potser Bé, avui tinc potser un tastet, avui. Pues sí, Lluís. Doncs què faig? Doncs mira, què et sembla? Treu la pols aquesta escaula o prepares les begudes, què et sembla? Què De tot una prefereixes? mica. Comencem allà i després aquí. Molt bé. Perfecte. Va, Som-hi. fins ara. Fins ara. L'altra parella que es va formar va ser entre en Jaume i la Marta. Quina parella! Una volia poesia i l'altra només pensava en ballar. Jaume! Ai, saps? Fa un moment. Aquí? L'Anna. L'Anna? Te'n recordes de l'Anna quan fèiem teatre fa, que teníem 20 anys llavors? Va, no me'n recordo jo. Sí, home, que fèiem aquelles obres tan fantàstiques. I saps què passarà? Que justament fa un sopar, refrigeri, pica-pica. Que bé, hi pots anar-hi, no? Dijous. Sí, tu i jo, a les 8 del vespre. No, jo no, jo... I saps com es diu el carrer? Com? Xafarderia 69. Carrer, tu. Quin nom més estúpid. No, jo no, jo em quedo aquí a casa. Tu ja saps que aquí, jo aquí estic molt bé. Oh, sí, però mira, jo sí que estic mirant fotos. Ai, Tu les te'n recordes quan fèiem la reineta relliscat? La reineta relliscat? I jo era la reineta, tu el rei, i home. Quina gràcia. I el cap i els fills aquells. Oh, que era bona aquella també. Ai, mira, estic fart de les teves fotos, de tot el que ve de tu. Deixa'm tranquil, sisplau. Tu ja saps que la meva bogeria és dir poesia. Sí, ho sé, ho sé. I ara mateix te'n recitaré una. No, no cal. Sí, no te n'escapes. Del Joan Margall. Mare. Les roses franques. He vist unes roses, un vermell pujat, un vermell negrós, un vermell morat. Penjaven gronxant-se del mur d'un jardí. Ai, ningú les pot veure, no es poden collir. Ni de baix s'abasten ni de dalt estan. El gipó i el gerro no se'n gaudiran. No com les flors altres són de qui les vol. Són lliures, són pures, són del vent i el sol. Passaran la vida gronxant-se, rient i abrosades se les emportarà el vent. Ai, Jaume, ja t'has de dormir. Cada vegada que estic recitant. És que són insuportables les teves poesies. Què dius? Sí. I tu, que sempre estàs ballant, doncs mira, saps què et dic? Que tinc tota la raó de pensar que l'any 73 vaig fer una bestiesa cansant-me amb tu, que seria inútil el matrimoni. Jo el 72 ja ho pensava. Queda't sol que me'n vaig a passejar amb l'any. Doncs em quedé aquí mirant la tele, ballant i dormint. Estupendo, me n'alegro. Aleluia! Ja som dijous a 7:45 del vespre. L'Anna i les seves amigues i el cambrer estan ultimant els detalls de la trobada. Jo m'hi fixo en aquest collet. No havia vist mai. No, mira, no.
més? Tinc una il·lusió. Què? Espera, que està parlant aquesta. Què passa? Jo dic que jo estic molt contenta, tinc molta il·lusió d'aquest sopar que anem a fer. Oi, perquè recordem de quan vam fer teatre, te'n recordes? Que vam fer Don Juan Tenorio. Sí, tu feies de dona Inés, jo de dona Brígida. I quantes coses hem passat bé, no? Un moment, Escolta, que ets el camarer? Sí, passeu, passeu. Que guapa Esteu igual, tu? el cambrer. Ai, hola, Montse. Hola, què tal? Que el teu marit? El meu marit està allà al futbol a veure la final de no sé, de Rússia o no sé què, perquè no té prou amb aquest. Ha de veure Rússia. Vale, molt bé, mira. Que guapa estàs, Però trobo que em sembla que t'has estirat una miqueta. No. Passa, mira les amigues. Hola, què tal? Estem molt bé, estem molt bé. Ai, tu ets una rosa, oi? Jo no soy la Rosa. Ah, no? No s'assembla, no és igual. Estàs molt guapa, Ara sí, que... Ah, mira. I tu sí que ets la Montse, també estàs molt igual, igual. Oi, com esteu? Molt bé. Molt igual. Ara, tu sí que deus ser la Rosa, no? Perquè és la que em queda gran. Ai, que bé que estem. I mira, Passa, mira, totes les amigues i el cambrer. No, esteu molt belles. Què? Has vist Escolta, no. Què Aquí dius? baixa. Ara, i tu? Estupenda. Estupenda, clar. Mira. Ha pasado por este diciendo antes de venir aquí. Sí, señora. Hombre. Hola, que guapa que estàs! Jaume. Oh, que guapa! Que guapa! Preciosa! Oh, tan fantàstic! I quin tipet que teniu totes! ets el més guapo que hi ha aquí, És una celosa. Jo sóc l'Anna. Mare de Déu, com hem perdut aquesta dona. Escolta, m'ha dit la meva dona que venia avui a un sopar aquí a casa teva. Sí, està aquí Hi ha la un teva sopar. dona. És que l'aparell no funciona. Estava jo allà a casa tranquil·lament i l'aparell, jo solet no el volia aprofitar. I no funciona l'aparell i ella sap com va funcionar, però on està? Mira, on Què està? fas aquí, que ja acabava... No, que és que la pila no funciona de l'aparell. La pila, on estan els peles? La pila, ho plantegem ja aquí. Les amigues. Escolta'm, i les piles on són? On són? Es deuen haver acabat. Allà al sopar. El mínim has d'anar a comprar piles, no? I al sopar. He anat a la cuina, aquell armariet que tens allà blanc, i no hi ha res a dir. No, perquè no sopava jo a casa. Oh, però i aleshores jo què faré? Bueno, me n'aniré al bar a sopar i mirar el partit. No, queda't aquí, a sopar amb tots nosaltres. Que hi ha sopar aquí. Sí, que hi ha sopar. Però no s'ha de pagar. No s'ha de pagar. I la tele? No tinc tele. Bueno, però el sopar sí, no? Sí, vinga, passem al refrigeri. I el Narcís, que no ve el Narcís. Ai, Sí. el Narcís no vindrà. Per què no vindrà? S'ha fet a clausura. I no vindrà el Narcís. S'ha fet monjo. I ara una mica deies que hem d'anar. Anem a fora. El jardí. El jardí anem Al jardí. El jardí anem.
Jo miraré si la casa Es fantástico vivir y poder cantar así. I ara estan preparats per menjar el pica-pica. Aquest pica-pica serà el pica-pica de moltes coses. Les tensions i la rosa, com sempre, criticant. Formatgets i Sí, però patés i coses d'aquestes. A mi no m'agrada res de lo que hi ha aquí. No. Son mejor las sardinas a la brasa que no pas todo eso. Jo potser menjaré allà amb un sí, no? Vamos a probarlo, ¿no? A ver. A veure. Sí. Ara potser havia d'haver portat una torta de patates, Oh, oi? que dolent, això. Que havia d'haver portat una torta de patates? Tenia més bé que això, oi? Sí, ¿no? Què fem? Mira, ¿sabes qué? Vamos a brindar, nos bebemos esta de cava Vale. y nos vamos a hacer el versomón a casa meva. Ah, em sembla molt bé. ¿Vale? Pues venga, atención. Àngel està sol com un mussol i la Montserrat també està sola com una mussola. Què passa aquí, Jaume, tot sol? Hola. Tot sol. És que estic fart del meu matrimoni. Veig clar que no puc seguir vivint amb la Marta. Anda, que jo... Coneixes el Federic, oi? Sí. Coneixes el Federic? És molt bon home. Molt, molt. I sobretot assegut allà amb el seu silló i amb la seva televisió veient futbol. Al final, d'on sigui, d'on sigui. Jo, la meva dona, tot el dia llegint poesia i mirant fotos. I a mi el que m'agradava sempre més era ballar. I no puc ballar amb ella en sap. No en sap? No. I ara t'agradaria ballar? Home, clar, jo estic sempre disposat a ballar. Va, doncs ballem. Aquí? Sí. Pots aixecar? Ui, tant que pots aixecar. Molt bé. Saps què, Montse? Què? Em passa una cosa que no sé per què em passa. És que m'agraden més totes les dones que no pas la meva. Va, jo no creguis, A mi també m'agrada més uns altres que aquells que tinc, aquell mort allà a casa. Balles molt bé, Ho passarem bé, La Montse i la Marta, encara que no ho sembli, tenen moltes coses en comú. Seu, reina, seu. Seu. Ai, quin pica-pica, més elegant. Tens gana? Agafen les marques. Que sí? Però no tinc gana. Ai, Montse. Que contenta Quant de temps sense veure'ns. Aquí porto les fotos de com fèiem teatre. Sobretot
amb tu recordo més que res l'època que fèiem segarra. Fèiem tantes coses boniques. Oh, a l'Hostal de la Glòria. I sobretot la més principal de totes, suposo que la recordes. Què? Com era? No me'n recordo. Sí, la de les Rambles, la florista de les Rambles, tu eres la florista, Montse. jo era la florista de les Rambles. I deies aquell recitat al final que emociona tant tothom plorant. Ai, nena. Quina preciositat. No I me'n aquí tinc recordo. fotos, per veure-les. Hi ha de tot aquí. Saps què passa? Que quan em vaig casar amb tants fills i 14 nets, escolta, Mare meva. hi ha un memoari de fotografies de nits i de Esclar, i no tens però el les teatre altres. ja em vaig plegar ja al cap. Per mi és un tresor, això. I tu què? Què fas ara? Pues jo, mira, ara he de meditar al meu fill que volia estar una temporada sola, perquè estava molt cansada ja, saps? Sí. I diu, mama, no t'amoïnis, em sap greu que no ens ho hagis dit abans, i és que com que sempre sembles un llampet, ens pensàvem que et seguiries trobant bé, però amb els anys... Sí, esclar. Estava cansada... Jo estic una mica trista. Se'm nota, se'm nota que estic trista. Sí? Per què estic trista? Però jo tinc una sorpresa per tu. Jo voldria que em recitessis algun trosset Sí. bonic de poema. Un poema? Sí. Dedicat per tu i el Jaume. Què dius? Clar, perquè em va fer molta pena que us veiés primer entrar tu, després ell, i tu amb aquest senyoriu, i dir-li Anem malament, molt malament. Sí. Doncs això em va fer molt trista, perquè tu eres molt alegre i una noia molt agradable i estàveu enamorats. Sí, perquè era molt guapo, Era molt guapo. Per això t'hi vas casar. Però em sembla que tens alguna espineta que d'això, perquè te veig trist. I tant, i tant. Bueno, no has de pensar en el passat. Tu mira de recuperar el Jaume. Jo ja t'he fet ja havia arreglat aquest poema, no és meu no, però l'estic arreglat una mica perquè ho vaig fer. Sí. Molt bé. Doncs digue'm-el, va. Però jo te diré de primer, has de posar un moment que el Jaume no estigui dormint. Ai, que difícil. Després, poses una musiqueta suau, d'aquella que ballàveu tots dos quan éreu joves. Segur que ell ha sentit la música i es bellugarà encara que sigui sol. Però tu de vegades t'aixeques, vas cap allà, li poses les mans així als braços. Ai, què dius? Sí. Com ho haig de fer? Espera. Els braços així? Sí, l'agafes així. I de vegades li dius, Jaume, com somreies abans, així et voldria veure somriure d'ara endavant. I quan et faci meu, seràs feliç. me facis, com que el facis meu, abraça'm ben fort. Ai, que bonic. I somriu mentrestant, amb el teu somriure, que m'agrada tant. Ai, que bonic, Montse, gràcies, reina. Mira, això l'hem de celebrar. Espera, que porto aquí una mica de xampany. No sé si l'han obert, el xampany. Sí. Ja n'hi ha de N'hi ha posar poc, però mira, molt bé. l'aprofitarem, noia. Pues anda. Sí, senyora. Espera que m'aixequi, que no caigui. Pots? Per molts anys, reina. Jo me l'he disfrutat. Endavant tot. A la nit de jove. I tant de Això sort. no ho pet. És bo. Farem una patateta. I ara dues ànimes solitàries, en Frederic i la Montse. No troben el camí de sortida. M'han dit que sopar jo. Mare de Déu! Bueno, què? Està bo. Està bo?
Està molt bona la galeta. Sí, sí. Però també. Sí? Bueno, jo vull prendre patates, no, que engreixen. Bueno, ja pensé. Escolta, I tu? què? No et recordo jo, tu. Sí, jo sí que me'n recordo. Ah, de mi? De quan? Ai, doncs mira, me'n recordo de quan tu no eres aquell que ballava salsa al càmping de Cambrils? Ah, Cambrils! Ah! Amb 18 anys estava jo allà, i la mare de Déu sentiva, i ai, que ballava. No passava pas que ningú es fixés en mi. Jo sí que m'hi vaig fixar. Ah, sí? Sí. Doncs m'agradava molt ballar, però ara ja no ballo. Ara només el ditet, és l'únic que faig servir. Per canviar el canal, No, sí, no. Sí, no, el ditet no. Sí, no, i el senyal també, senyalo. Senyales, molt bé. Sí, no, però anem a les jugades. Escolta una cosa. Mare. M'agradaria que tinguéssim una trobada. Què? Tot ballant, mira, podríem fer-ho tot ballant. Posem-nos A veure si sona alguna música i podem fer un petit ball. Poquet a poquet, Jo els balls poquet a poquet. Mira, veus? Enganxes la primera que trobes i et poses a ballar. A mi no ets capaç de portar-me mai a ballar. I enlloc. No hi era, tu no hi eres. No hi era enlloc. No li dius res, tu. No, escolta una cosa. Què vols tu? Ell, tu no li fas el que a ell li agradaria que em fessis. Va més que calls, vale? Va més que calls. Escolta'm, que jo... A veure, tu i jo no hem viscut mai bé. Mira que m'estava enamorant jo de tu quan tenia 20 anys. Que estaves tu, que tenies unes... I que jo t'agafava... Però, escolta'm, em vaig casar amb tu, tot i sabent que t'havies embolicat amb el Narcís. Amb el Narcís no me'l toquis, el Narcís. No, el Narcís no te'l toco, però tu te'n vas embolicar amb ell. Mira, amb el Narcís, de ben petit, que anàvem a la guarderia, ens van prometre que seríem nòvios. Sí, no, amics amb derecho a roce. Això més endavant. Però clar, després va arribar, que quan va créixer, doncs va donar el cor i tot a Déu. Però només el deixava que em toqués una mica. Jo també m'ho passava molt bé. I jo què? Però... No saps què em va dir, el Narcís? Què? Que no digués a ningú. Increíble. No. Yo me recuerdo cuando estaba en la misa, delante del altar, parecía, estaba tan guapo, que parecía Jesucristo resucitado. Entonces me dijo, no, quédate aquí y cuando termine la misa hablaremos. Digo, vale, yo lo esperé, terminó la misa y me dice, ahora te convido, dice, a un hotel. Digo, ¿ah, sí? Dice, sí, me llevó a una suite, ole. Y pasamos una noche inolvidable, inolvidable. Y me dijo, sobre todo, no se lo cuentes a nadie. Increïble. A veure, en Narcís i la seva moto, vale? I un dia em diu, el diumenge et portarem al cine Granollers, anirem al cine Granollers. Em sembla molt bé. Va venir amb la moto, i em vaig sentar, el vaig agafar per darrere, amb això cap al cine. Vam arribar al cine, no sé quina pel·lícula vam anar a veure, perquè només me'n recordo les seves mans per aquí, les meves cues, i només veia els encants i els sants del cel, i quan es va acabar la pel·lícula i vam sortir, em va dir, no ho digues a ningú. Increïble. Pues, jo, sí, jo. A mi m'agradava
m'agradava també el Narcís. Ah, sí? I clar, era joveneta, i bueno, i una miqueta coqueta. Ah, sí, calla, hombre, que tú también te necesitas. I bueno, i un dia vaig entrar a la iglesia. Qué raro, ¿no? Sí, bueno, no passa. Però, clar, vaig veure el confessionari i vaig anar a explicar-li els pecats. Ah, sí? Sí. Mira. I quan vaig entrar, ai, quina cosa més guapa em vaig trobar. És que jo no he vist mai un capellà tan guap. Dice misa y dice todo. Bueno, sí, cuando dice misa y dice está guapo. I entonces, pues bueno, em diu, hola, dic, hola. I clar, jo estava tremolant. No, sí, oi que fas frega, oi? Que no tengo nervio. I bueno, i llavors em va començar ¿A qué? a dir-me que tenia un tipàs, que estava molt bé. I jo, clar, mai m'havia dit ningú, mai m'havia dit ningú. No, clar que no. Mai m'havia dit ningú. Hasta que jo em vaig posar nerviosa. I quan em va posar la mà per aquí i per aquí, oh, Déu meu, això és glòria, és glòria, és glòria. Ai, mira. Increïble! Que sí? Sí. Pues jo també me lo passé molt bé, molt bé. Ai. Bueno, que con la ilusión de... Ay, sí. Mira, casi tiro la mesa. Bueno, Pues escucha, calma, que no pasa nada. Montse, a tu no et va passar res amb el Narcís? Clar, que parlava del Narcís. Que pensava que encara continuava. no. Pues a mi també em va passar alguna cosa amb el Narcís. Sí, també. Sí. Perquè quan el veia que me'n mirava, fugia com un llampec i que no em veiés, perquè ja el veia venir. I així, per això, vaig bastar amb mi, I de llavors, però un dia de cap i volta, pum, me'l trobo davant meu que em vaig quedar més parada, que no sabia ni què fer. Me sembla que s'assemblava. I em ve somrient i diu, hola Montse, és que em volia despedir de tu perquè m'he enterat que ja no deixes el teatre i que ja no estaràs més aquí. I com que m'he pogut parlar amb tu, dic, almenys m'aniré a despedir. I diu, bueno, almenys tinc una miqueta de conversa. I que, bueno, doncs digues què vols dir. I amb aquestes veig que se m'acosta, em posa les mans a sobre i li vaig fotre una castanada de retruc que em va quedar de pedra. I jo també, perquè m'haguera imaginat que podies pagar a ningú i mai he pagat a ningú. I ell, ai, perdona, no et volia ofendre. Dic, pues sí que m'has ofès. Diu, pues no ho diguis a ningú. No, mira, no ho diré perquè jo també estic avergonyida d'haver-te pagat, perquè no m'agrada pagar a ningú. Però mira què et dic, si els dies que em queden d'estar aquí em tornes a tocar o te tornes a acostar, no et donaré cap bufetada, però em posaré a cridar com una boja, perquè tots se n'entenen de qui eres. Que ets un capellà de pega. Increïble! Doncs mireu, jo li vaig voler fer una brometa. Era el dia de la processó de Corpus. I vaig pensar, entro a la sacristia, li prenc i li amago l'incensari, i què passarà? A veure, em vaig amagar una mica allà darrere d'un armariet que hi havia, entre ell buscant com un desesperat, i jo per darrere l'agafo, l'enganxo i li faig un morreig com i altres coses. I clar, em va dir, sobretot això no ho diguis a ningú, Increïble! Marta, m'has ben decebut! No m'esperava això de tu.
Vosaltres no sabeu el que deia en Narcís de totes vosaltres. Què deia? Deia que era un esguarres! Que feia un pudor! Plena assolellada! Plena assolellada! Jo voldria dir una cosa. Vale, escucha, todo el mundo a callar. A bailar y a cantar, venga ya. A bailar i a cantar. Canta, canta! Qui canta? Canta, tu! Canta, no? Canta, canta. Espera que me recuerde de cómo canta. No quiero que me supliques que yo te quiera, no quiero verte llorar, ni quiero que pases pena. Despreciaste mi cariño cuando yo te lo entregaba. Y un cuchillo me clavabas en mitad del corazón. Y ahora que no te quiero, no te debes de quejar. Hazte cuenta que me muere todo y no me vuelva a llamar. No te puedo querer porque no sientes lo que yo siento. No te puedo querer, apártame de tu pensamiento. Si un día te quise y al verme llorando tú me reías de mi padecer, ahora es tarde, no hay remedio, ya no te quiero querer. No quiero que me supliques que yo te quiera, no quiero verte llorar, no quiero que pases pena. Despreciaste mi cariño cuando yo te lo entregaba. Y un cuchillo me clavabas en mitad del corazón. Y ahora que no te quiero, no te debes de quejar que te pago con moneda que me enseñaste a acuñar. No te puedo querer, que no sientes lo que yo siento. No te puedo querer, apártate de mi Calleu! Ai, silenci! Tot quiet! Ai, què és això? Jo sóc el fill del Narcís. Mai vaig conèixer el meu pare, ni a la meva mare. Em vaig criar en un orfenat i allà només podia pensar qui sóc jo. Després em van adoptar i sempre em donaven pastilles per dormir, per despertar, per no pensar, però jo només podia pensar qui sóc jo. Fa poc he sapigut que el meu pare, el Narcís, és mort. Era cap allà i mirant les seves pertinences vaig trobar una carta de la meva mare que deia que sempre l'havia estimat i que feia teatre aquí, amb vosaltres. Així que vull saber qui és la meva mare. Ets tu? No, no, no. Ets tu? Ets tu? Ets tu? No! Tu? Tampoc! Tu? No, jo tampoc! Tu? Jo sóc la teva mare. Quan eres petit, em vaig estimar i no vaig poder donar-te en adopció per veure si tenies una millor vida de la que jo podia oferir. Però et vaig estimar des del primer dia i encara t'estimo. Jo crec que no puc recuperar el temps perdut, però potser sí, el teu amor. Mama, t'estimo. Increïble tot aquest temps amagant-ho i sense dir-nos res a ningú. Desde luego ya estoy clara que tienes. Eres una falsa. Falsa! No jutgeu mai mentre vosaltres teniu que callar moltes coses i no em jutgeu. Passat és tot el que hem viscut. Els secrets, les ferides, el crit. Però si volem un demà serè, obrim el cor i comencem de bell nou. No som el que érem, ni el món és com era abans. Però el riure, les abraçades i la
són a les nostres mans. Des del cel només puc desitjar una cosa, que visca i visquin la vida com ells vulguin i que s'ho passin d'allò més bé. Toda una vida estaría contigo, no importa en qué forma ni dónde ni cómo, pero junto a ti. Toda una vida estaría Moltíssimes gràcies a tothom, és un plaer fer teatre amb ells, ens ho hem passat molt bé. A més, penseu que aquestes històries ha sigut de moltes xerrades, d'intentar fer una història que pogués ser nostra i fer-la nostra i que ens ha costat moltíssim, però també ha sigut un experiment aquest any de fer una obra així tan especial, no? I res, moltíssimes gràcies. Ara, si voleu, els podreu saludar perquè baixaran de l'escenari, però no parlar amb ells i elles. Moltes gràcies.